La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha presentat la proposta de la Generalitat per convertir l'antiga carretera nacional 340 al seu pas per Castelló, Almasora i Vilareal, en el boulevard de la Plana, que unisca els tres municipis. Segons la consellera, es vol donar coherència a l'antiga nacional convertint-la en una via de qualitat per a les persones, una via per al segle XXI. Per a donar coherència a l'antiga nacional que estava pensada única i exclusivament doncs per al tràfic pesat en el seu dia, com eren cotxes i camions, i hem plantejat i hem treballat en convertir-la en una via urbana de qualitat per a les persones, una via urbana del segle XXI. Salvador ha informat que la Conselleria està en condicions de començar en 2017 la redacció dels projectes del carril bici des de l'estació de tren de Castelló fins a Vilarreal. La conselleria estem en condicions de començar en 2010 a la redacció dels projectes i a executar Diguem el que seria el carril bici de connexió entre l'estació de tren de, de Castelló fins a Vila Real, que anirà també complementada per voreres per a peatons. Segons ha explicat la consellera, es tracta d'un projecte inicial en el qual es vol comptar amb la màxima participació i consens de les diferents administracions.